Molt bon dia i benvinguts en una nova entrega d'aquestes històries dels menja-rates d'altres vilatges. Avui encara una altra vegada serem a Perpinyà per explicar-vos el perquè, de fet, la raó del nom d'aquesta secció, per què els habitants de Perpinyà són coneguts com els menja-rates. I relacionat amb això, perquè doncs, els fets lligats a la seva vida passen en aquest mateix moment, descobrirem la figura d'en Joan Blanca, que va ser, doncs, és considerat gairebé un heroi de la història catalana i un heroi de Perpinyà. No sé si conegut per molta gent. Anem a començar i ens situem a un lloc que doncs, coneixeu perfectament, ja heu passat, ho heu vist, l'heu passat per sota, l'heu creuat, us hi heu enfilat, heu visitat el museu, parlo del Castillet. La imatge, o una de les imatges més emblemàtiques de la vila de Perpinyà, sens dubte. No sé, però, si us heu fixat mai que en la seva part exterior, a la seva façana exterior, just al costat de la porta de pas, hi ha, i ho veieu marcat, amb aquestes tres fletxes de color blau a la imatge, una petita placa de color blanc que es va col·locar al Castillet fa aproximadament uns 45 anys ja, Déu-n'hi-do, en record d'un personatge, que és en Joan Blanca. Qui era, però, en Joan Blanca? Bo, per esbrinar qui era Joan Blanca i per situar-lo en la història, hem de tornar endarrere, hem de recuperar un poquet el que us vam explicar en l'episodi on us vam explicar per què la vila de Perpinyà és coneguda com la Fidelíssima. I, per tant, ens hem a situar al segle XV, quan el 1462, a l'esquerra, el rei Joan d'Aragó, a la dreta, amb aquesta cara de pomes agres impressionant. Jo crec que s'han fet pocs retrats tan poc simpàtics. No té cara pas de manyac. El rei Lluís XI de França. El rei Joan era en guerra, en una guerra civil a la corona d'Aragó, que l'enfrontava amb la noblesa i amb les institucions polítiques, amb la Generalitat. Al costat, a la banda dreta de tot, teniu la Generalitat, el Palau de la Diputació del General de Perpinyà, en un gravat antic, i per aconseguir guanyar aquesta guerra va demanar ajuda al rei de França. Li va demanar sous, li va demanar soldats i va contraure un deute important. Per començar a pagar aquest deute, doncs, com a penyora per aquest deute, li va entregar el poder als territoris del comtat del Rosselló i del comtat de la Cerdanya. Però els perpinyanesos especialment, i tota la població del Rosselló, no van acceptar de bon grat el domini dels francesos i això va esclatar en un nou conflicte cap a l'any 1473. El rei Joan torna a entrar a la vila de Perpinyà, és rebut amb els braços oberts i s'arriba a un nou acord, el Tractat de Perpinyà. Aquest Tractat de Perpinyà què deia? Doncs que hi havia un deute enorme, eren 300.000 escuts d'or que el rei Joan havia de pagar al rei Lluís per tota aquesta ajuda que li havia prestat, però el territori de la Cerdanya i del Rosselló romandrien neutrals. Hi hauria un governador que faria equilibris entre els interessos d'un rei i de l'altre. D'acord? Bé, aquest tractat va ser signat al Palau Reial de Perpinyà, però just l'any després, encara amb el rei Joan present a Perpinyà, el rei Lluís no respecta aquest tractat i envia un gros exèrcit, un exèrcit de 20.000 soldats. En aquells moments, penseu que això, un exèrcit de 20.000 soldats, era una cosa força grossa, i comandats pel duc de Savoia, i ataquen el Rosselló. Prenen la ciutat d'Elna i ataquen la vila de Perpinyà, el rei Joan surt de Perpinyà, etc i acabaran assetjant la ciutat. A veure, què és això d'assetjar la ciutat? Doncs vol dir que la tenen, hi ha un exèrcit que el que vol és sometre una vila, un vilatge, i hi ha diverses tècniques per ho fer. Una d'elles és el setge, és a dir, envoltar-la completament i deixar-la aïllada, de manera que
La gent que viu a dintre no pot comunicar, no pot comerciar, no pot entrar, no pot sortir. La gent ni les mercaderies. I per viure en una vila, en un vilatge, especialment una vila gran com era Perpinyà, que recordem era la segona ciutat en importància, també demogràfica, és a dir, en quantitat d'habitants de la Corona d'Aragó, per tant era la segona capital després de Barcelona, per viure en una vila com Perpinyà cal el comerç, cal que hi arribin totes aquelles mercaderies, tots aquells productes que la gent ha de consumir. Bé, doncs en aquesta història és quan situem, i aquí veieu a la vostra esquerra, aquesta placa, a Joan Blanca, cònsol en cap durant el setge de Perpinyà de les tropes de Lluís XI. Un cònsol de la vila. Joan Blanca era un cònsol de la vila. Qui eren els cònsols de la vila? Doncs mireu, Joan Blanca el que hem de saber és que era un burgès, era una persona que tenia sous, tenia poder, tenia terres. De fet, es guanyava la vida amb uns molins de farina, són molins que però aprofitaven el corrent de l'aigua per convertir el gra en farina. I aquests molins on eren? Doncs a les ribes del Tet i de la Bassa, en el seu pas per la vila de Perpinyà. I just en el moment de començar aquest setge dels francesos a la vila de Perpinyà, ell era el cònsol en cap. En aquells moments de cònsols n'hi havia 5. Cap allà al 1197, el rei Pere I concedeix, feia un any que era el govern, vaig un poc enrere, i va concedir a 2 viles del territori de la Corona d'Aragó, van ser les 2 primeres, el dret a governar per elles mateixes, a governar-se escollint uns representants, que aquests eren els cònsols o els paers. I això va passar primer a Lleida i a Perpinyà. Van ser les 2 viles a dins la Corona d'Aragó que van aconseguir aquest primer autogovern, aquest govern municipal. Què es feia? Doncs un cop a l'any els ciutadans, no ho era tothom, les dones no eren considerades ciutadanes, per tant no tenien dret a vot. Les dones, els esclaus, els menors d'edat i els estrangers. Tots aquests no podien pas votar. Els altres votaven, i votaven 3 representants. En aquell primer moment eren 3 representants, més endavant van acabar sent 5 representants, i d'aquests 5 representants, en l'època de Joan Blanca, un era el conseller en cap. El conseller en cap era com el batlle d'avui en dia, perquè ens entenguem. Aquí teniu un gravat molt posterior als fets de Joan Blanca, i veieu els 5 cònsols just al final d'aquesta processó que surt de la casa de la vila, de Perpinyà, veieu la llotja al darrere, i van els macers, aquests senyors ben guarnits, amb unes masses que eren el símbol del poder municipal a les diferents grans viles de la Corona d'Aragó. Els consellers, els cònsols eren gent respectada i normalment sortien de les famílies més importants de la vila. El seu càrrec durava tan sols un any i després eren reescollits un altre, podien ser reescollits o no, o canviaven de cònsols. Doncs bé, el conseller en cap en aquell moment era Joan Blanca. I què és el que va passar? Doncs mireu, aquí teniu una imatge que és una mica posterior, força posterior, és del 1642, d'un altre setge que va patir Perpinyà, però aquí teniu aquest gravat preciós de la vila de Perpinyà, amb el Palau Reial al fons, s'hi espia la catedral, l'església de Sant Jaume i la porta del Castillet just al davant vostre, el riu, la Tet aquí davant. Doncs imagineu aquesta ciutat envoltada per un exèrcit de 20.000 soldats que la tanca absolutament, deixar-la separada de tot. I, a més, en aquell moment, els soldats francesos controlaven el Palau Reial, el Puig del Rei, el Palau Reial era controlat pels francesos. Per tant, una ciutat aïllada durant 8 mesos on la gent va passar moltíssima gana, moltíssima gana. Doncs bé, la història explica que el fill de Joan Blanca i uns companys es van organitzar per fer una eixida, una escapada, trencant aquest setge per aconseguir avituallament, queviures perquè la gent pogués menjar. Doncs bé, aquest xicot, juntament amb els seus companys,
segons explica aquesta llegenda, i direm llegenda, va ser pres per les tropes franceses i tal i com es recull en aquest document del segle XVIII, avui dia de Santa Llúcia, on ha executat el castell de Perpinyà estava en mans franceses, mentre que la ciutat romania en poder dels catalans, a Bernat Oms, que era el governador a les ordres del rei Joan II, i el fill de Joan Blanca, els dos caps d'aquesta expedició, diguéssim, contra els francesos. Aquest malaurat jove, víctima de l'adhesió del seu pare a la causa nacional, morí gairebé davant dels ulls que Joan Blanca estava reclòs a Perpinyà. Segons explica aquesta llegenda, perquè sí que sabem que la figura de Joan Blanca existeix, és real, va ser cònsol i va liderar la resistència de Perpinyà contra les tropes franceses, però el fet concret i la manera com va morir el seu fill forma part, evidentment, de l'univers de les llegendes, dels mites i de la narració més teatral que altra cosa. Però, en tot cas, si non è vero, è ben trovato, que diuen els italians. Donc, la història explica que els francesos, quan van capturar el fill de Joan Blanca, es van adreçar al cònsol en cap i li van dir que tenia el seu fill, que per tant rendís la ciutat. I Joan Blanca va dir que mai trairia la seva ciutat ni els seus conciutadans i que preferia que executessin i matessin el seu fill. I així ho van fer. Però no només va dir això, segons sembla i segons explica la llegenda, Joan Blanca va dir que si no tenien armes, els va agitar tots d'armes perquè poguessin matar el seu fill en un acte d'orgull, diríem. I així va ser. Els francesos van executar no només el governador Bernat Oms, que va ser decapitat al Palau Reial, sinó també el fill de Joan Blanca, i sembla que el cap el van exhibir a les portes a les muralles, diguéssim, perquè els perpinyanesos i les perpinyaneses veiessin el que feien els francesos i els agafés por. Al cap de poc temps, el rei Joan va ordenar que la vila es rendís als francesos i li va, recordem, concedir el títol de la Fidelíssima. Durant aquest setge, us podeu imaginar 8 mesos en una vila, ara que són períodes també de confinament, us podeu imaginar la sort que tenim que podem anar a comprar sense cap problema, però que en aquella època i en aquell moment això era impossible. Per tant, sembla que els perpinyanesos, les perpinyaneses s'ho van menjar tot. S'ho van menjar tant tot que se van menjar fins i tot les rates. I d'aquí el malnom dels habitants de Perpinyà, coneguts com els menja-rates. Esperi que us hagi agradat aquesta història. Una petita nota abans d'acabar. A Gràcia, a la vila de Gràcia, a Barcelona, hi ha un carrer que porta el nom de Joan Blanques. És el mateix personatge, però amb una mala traducció feta en una obra de teatre d'en Francesc Gubach, que va guanyar els Jocs Florals el 1879 i que va transformar el nom de Blanca en plural, Blanques, i després va ser catalanitzat perquè ho escrivia amb C-A-S. I des del 1994 la vila de Perpinyà té instaurada el Premi Joan Blanca, un premi que atorga a la vila a persones que han destacat en la defensa del patrimoni, del territori, de la cultura i de la llengua catalana, i l'han rebut persones com la Miquela Valls, l'Ània Comalada o la Joana Serra de la Llibreria Catalana, però també l'ha rebut Arrels o, com no, fa molt poquet, la Bressola, l'associació La Bressola. Com us dic, esperem que ho hàgiu passat bé i fins la propera.